Benvinguts a En Roca de la Llengua. En aquest capítol aprendrem el moviment de l'alfil. L'alfil es mou en diagonal. Sempre es mou per caselles del mateix color. No pot continuar avançant si es troba una peça del mateix color. No pot votar. L'alfil pot capturar les peces adversàries de la mateixa diagonal.